Després d'haver empatat en els dos darrers partits de Lliga, l'hoquei Bigas es va retrobar amb la victòria. En un maig disputat dissabte al vespre, davant el Mataró, al pavelló Bellasà, les de Xiqui Carmona van completar un autèntic partidàs, mostrant-se molt sòlides en defensa i dominant bona part de l'enfrontament. Molt bé, de veritat que molt bé. Ben plantejat per les jugadores, molt bé amb l'estat d'ànims que últimament hem començat una miqueta més lentes. En canvi, avui hem sortit molt enxufades al principi, molt ràpides, molt clar com volíem i què havíem de fer en el partit i com volíem jugar. I la veritat és que ha anat molt bé. Hem tingut moltes ocasions, elles menys, i bueno, al final hem guanyat 2-0, molt bé. L'inici de partit de les locals va ser espectacular, desplegant una altíssima intensitat i tenint l'equip visitant tancat al seu camp els primers minuts. El domini va materialitzar els 4 minuts de joc, amb un xut llunyà de Sara Cristòfol. Les bellesanes van seguir gaudint de bones ocasions, tot i que a poc el Mataró van entrar en el partit i va tenir les seves opcions. A la represa les forces es van anivellar més, tot i que les de Xiqui Carmona van seguir desplegant una gran intensitat, portant la iniciativa i gaudint de bones ocasions de gol. Cristina Klein va tornar a tenir una gran actuació sota pals i va evitar que el Mataró pogués entrar al partit. En un tram final de contínues anades i tornades, Sara Cristòfol va anotar el definitiu 2-0, avançant des del mig del camp i driblant-se totes les rivals. Un autèntic golaç d'una de les jugadores més destacades del conjunt de Bigas i Riells. Els començaments sempre també marquen la línia del partit, hem començat fortes, veníem de dos empats recentment i teníem ganes d'aconseguir la victòria i bueno, sortit a tope i ha donat els seus resultats. El proper compromís de l'hoquei Bigas serà la fase final de la Copa de la Reina, que començarà el proper divendres a Lloret de Mar. Les bellesanes sabran el seu rival al sorteig, que se celebrarà dijous. Molta il·lusió, ja em passa l'experiència de l'any passat, que hem plantejat molt bé el partit i es va funcionar molt bé, però ben caure. I aquest any esperem passar el primer partit segur, a veure si depèn. Dilluns farà el sorteig, a veure qui ens toca, però jo crec que el que ens toqui, l'afrontarem amb moltes ganes i amb molta il·lusió. Hem fet una bona primera volta, per si ens hem pogut classificar i a veure si ara dona també resultats a la competició de la Copa de la Reina. Un cop disputada la Copa de la Reina, les de Xiqui Carmona tornaran a la Lliga el proper 18 de març, a la pista del Club Patín Alcorcón.